història de l'Arnau Petit? Sí, és un conte i per escoltar un conte què hem de fer? Les orelles ben obertes, els ulls ben oberts com un mussol i la boca tancada i petita. Com un? I tenim que tirar la clau. Comencem. L'Arnau... L'Arnau era un noi que de vegades tenia una miqueta de por. Era petit, però era un noi molt i molt valent i li agradaven molt les festes. Quan escolteu aquest so, us he de dir que anem de... Tots junts, festa! Doncs a l'escola, l'Arnau es preparava una festa molt i molt gran. Era la festa dels instruments. Que voleu anar a la festa dels instruments vosaltres? Sí. L'Arnau també, tenia moltes ganes. A l'Arnau, però, li feia una miqueta de por una cosa que passa de vegades. La pluja. Mireu, qui vol ser la pluja? Jo ja la vull fer. Faràs la pluja, Rafa, Quan escoltem la paraula pluja, tu què hauràs de fer? Molt bé. Els dies de pluja... Els dies de pluja, què passa? Que es mou. Els arbres es mouen. Hi ha vent. Qui vol ser el vent? Pau, vols ser el vent? No? Jo. L'Ivo. Quan escoltem el vent, què faràs, Ivo? I Tuixet. Molt bé. Què hi ha al carrer quan hi ha pluja que sona molt i molt? Fuller. Els ocells. Pau, què els ocells? Sí? A veure què fan els ocells. Molt bé, quan escoltem els ocells, els mouràs, sí? Però, quan hi ha dies de pluja, què els hi passa a les portes? Que s'obren. Que s'obren i es tanquen. Qui vol ser una porta que s'obre i tanca? I deixem el Jordi? Vale. Sí? En vez de que mi mejor amigo. Molt bé. Ja. El Jordi. El Jordi està, a veure com rasca amb el pas per fora. Així. A veure les portes com s'obren i es tanquen molt bé. I a més, els dies de pluja, sabeu què sonen a les muntanyes? Llops. Els llops! A veure quants llops tenim aquí. 1, 2, 3, 4 i 5. Doncs bé, a veure com fan els llops. Tots junts. Quina por! Comencem la història. Avui era un dia de pluja. Era un dia de pluja, Rafa. Plovia molt. Plovia tant, que el vent omplia i tancava portes. Ben fort. Molt bé. Els arbres sonaven i repicaven amb les fulles i el vent. Fort, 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 fort. I a poc a poc. I ben fort, ben fort, ben fort. Els ocells cantaven més alt que mai. A veure, escoltem tots els ocells. Ben fort. I si paràvem bé l'orella, a veure com parem l'orella tots. Si paràvem bé l'orella, des de ben lluny de les muntanyes s'escoltaven els llops udolar. A veure com udolen aquests Quina por quan sonava tot junt! Tota l'hora! Però l'Arnau era un noi molt valent. Va sortir tot decidit de casa per anar a la festa dels instruments de l'escola. Però com que tenia una mica de por, va començar a córrer molt i molt ràpid, tot picat de peus. A veure si ho fins que va arribar a l'escola. Quan va arribar a l'escola, ja no plovia. Els ocells ja
música no s'escoltaven. I els jocs. El vent no sonava. Els jocs. Les portes no repicaven. I els llops no s'escoltaven des de les muntanyes. Els deixem darrere, els llops. Jocs. Però l'Arnau anava a una festa. Era la festa dels instruments. Però per entrar a la festa, havia de resoldre un codi. Que el voleu ajudar? Sí? Per entrar a la festa hem de fer tots, Picarem de mans i passarem al del costat. Vinga, 1, 2, per ordre, Comencem pel Pau. Pau, toca tu. Picarem de mans. Cap a l'Àlex. Rubén, picarem de mans i cap al... Molt bé, cap al Martí. Es va obrir. Que xulo! Ja podíem passar tots! De sobte van començar a escoltar alguns instruments des de lluny. S'escoltava un... Què s'escoltava? Un xiulet! Molt bé, Martí! S'escoltava unes claus! Molt bé, Rafa! S'escoltava una... Com diries? Una pandereta! Molt bé, Genís! S'escoltava les maraques! Molt bé! S'escoltaven uns... Picarols! Molt bé, Pau! Vols tu, Jordi? Qui més vol uns picarols? Rubén, vols uns picarols? Sí! S'escoltava una flauta i s'escoltava un timbalet. Molt bé, Samu. Però tot això s'escoltava de lluny i s'anaven escoltant coses. S'escoltava unes claus. Molt bé, s'escoltava un timbalet. S'escoltaven les maraques. S'escoltava una flauta. I un xiulet. I uns picarols. Ben forts aquests picarols. Amb una pandereta. Molt bé. Quina gran festa, Que era la festa dels instruments. A veure com toquem tots junts.